Us presentem l'estudi sobre els hàbits d'oci familiar de la generació milenista d'Espanya. Els resultats de l'estudi han estat estructurats en funció de 3 tipologies de sortides: vacances, caps de setmana i ponts, i sortides d'un dia sense pernoctació. Cada tipus de sortida té associat un grup de viatge. Els viatges amb la parella i els fills predominen sempre, però prenen certa rellevància els viatges amb família i amics als ponts i caps de setmana. Pel que fa a les activitats, durant les vacances les preferides són les rutes per ciutats, el senderisme, l'observació d'animals en el seu medi, visitar el patrimoni cultural i fer rutes en bicicleta. També destaquen les activitats aquàtiques per sobre d'altres tipus de viatge. Als ponts i caps de setmana, el senderisme és l'activitat preferida, seguida de les rutes per ciutats, contemplar animals en el seu medi, visitar el patrimoni cultural i fer rutes en bicicleta. Pel que fa a les sortides sense pernoctació, les preferències no varien de manera significativa respecte als ponts i caps de setmana. Les característiques de les destinacions també varien segons el tipus de viatge. En general, les famílies milenistes prefereixen aquelles que ofereixen activitats diverses, amb mar, rius o cascades a prop, que proposin experiències originals i diferents o ubicades en plena natura o en zones verdes. Per a les vacances, les destinacions a prop del mar, rius o cascades són l'opció preferida. Pel que fa als ponts i caps de setmana, les destinacions preferents són les que ofereixen diversitat d'activitats. I per a les sortides sense pernoctació, destaquen les destinacions en plena natura. Quant als allotjaments, l'hotel és l'opció preferida. El 43% de les famílies milenistes trien l'hotel per a les vacances i el 37% durant els ponts i caps de setmana. Com a segona opció, el 28,4% tria l'apartament durant les vacances, mentre que als ponts i caps de setmana el 21,7% trien cases rurals. A més, les famílies milenistes busquen, sobretot, allotjaments amb habitacions familiars o comunicades, pensió completa i amb zones d'aigua o piscina per sobre d'altres característiques. Els resultats d'aquest estudi, impulsat per l'Agència Catalana de Turisme, faciliten coneixements sobre les necessitats i motivacions de les famílies milenistes en la inspiració i decisió de realitzar els seus viatges amb l'objectiu de millorar el posicionament de Catalunya com a destinació familiar. Seguiu-nos als nostres canals per estar al dia de les novetats i tots els serveis que podem oferir-vos.